Hola, benvinguts a la classe de dibuix tècnic. Avui us explicaré com trobar dues rectes tangents a una el·lipse a través d'una direcció ja donada, que és la de la recta D, i mitjançant la circumferència principal. Primer de tot vaig explicar com trobem aquesta circumferència principal. Agafem el compàs i el col·loquem en centre O. Llavors agafo la distància del que seria l'eix horitzontal, és a dir, del radi d'aquest eix, i traço la circumferència. Després traçaré una perpendicular des de F fins a D i la allargaré perquè tingui dos punts de tall amb aquesta circumferència que acabo de traçar, ja que a través d'aquests punts de tall podré traçar les rectes tangents, que són el que estic buscant, clarament. Llavors allargo aquesta recta aquí, tal com veieu, i ja tinc M1 i M2. Després, ara ja li he posat el nom, ara després ja puc traçar des de M2 la recta tangent a l'el·lipse i des de M1 aquesta altra recta tangent. L'estic traçant amb un gruix superior a la dels altres traços que havia fet perquè són solucions, si ens en recordem. Ara li dic T1 i ja ho tinc. Llavors agafo la distància total de l'eix horitzontal i amb centre en F traçaré un arc, que serà arc focal, que passi per la perpendicular de F que havíem traçat, perquè així trobo Fx. I després faig el mateix, però en direcció cap a D, per traçar després la perpendicular des de F' i trobar Fs, que serà l'altre punt de tall que m'interessa. I des de Fx a l'eix contrari, al focus contrari, traço una recta, a veure si puc, que em permetrà trobar el punt de tangència. Ja veieu, ja l'he traçat aquí i trobo aquest punt de tangència que és T1. Sí? És a dir, ho estic fent des de focus contrari al que havia traçat la perpendicular. És a dir, la perpendicular si és de F, doncs traço la recta des de F' i ja tinc T1. Això és el que he fet. I ara faré el mateix, però amb Fs. És a dir, traçaré des de Fs fins a F una recta, ja que F és el focus contrari del qual tinc la perpendicular en Fs, sí? I un cop fet això, ja veieu que tinc traçada la recta aquesta, ja tinc T2, que és l'altre punt de tangència que m'interessava trobar. I això seria més o menys el mètode, ara li poso T2, ja seria el mètode que he utilitzat per fer aquest problema. Espero que l'hagueu entès, que us hagi anat bé el vídeo que us he explicat i que ho hagueu entès tot per poder fer les fitxes que us passarem, les làmines, i ens veiem a la propera classe. Fins aviat, adeu!